Molt bona nit, benvinguts en el programa Bona nit, Pit i Uses. Avui en presentador nou, no s'assustin que això no s'acadirà des majors i pront ho veuran pels convidats que tenim aquesta nit. És que tenim Armando Tour de vacacions més molt ben merescudes. Avui parlarem, tractarem l'actualitat de les nostres illes i concretament tindrem un espai dedicat en el municipi de Santa Eulària perquè avui el nostre convidat principal és el seu alcalde, que ja saludam. Molt bona nit, Vicent Maria. Molt bona nit. I per entrevistar l'alcalde de Santa Eulària m'acompanyarà avui el director del periòdico d'Eivissa i Formentera, en Joan Miquel Perpinyà. Molt bona nit. Hola, molt bona nit. Joan Miquel. I de res, comencem ja en matèria perquè després mos falta temps i volem fer-li el màxim de preguntes possibles a l'alcalde. Primer de tot, pregunta ja obligada després de la temporada turística o ja acabant, com ha anat a Santa Eulària? Estan contents els hotelers, els empresaris, els treballadors? Jo crec que en general ha estat una bona temporada. Si la comparam amb les dues anteriors, quizá no ha estat tan bona, ha estat una miqueta més fluixeta, però en general jo crec que ha de fer un balanç positiu. Pensem que venim de les temporades millors de la història, 2016 i 2017, i ara, doncs, bueno, en alguns casos, hi ha hagut algun baixón, però jo crec que hi ha que mirar en el futur amb optimisme i tenim una zona turística i una planta hotelera renovada i en fase de modernització i això farà que siguem competitius i les temporades jo espero que siguin bones. I amb bones perspectives, no? Perquè si no aquestes obres, aquestes renovacions de la planta hotelera no es durien a terme segurament. Efectivament, les expectatives jo crec que són positives. Això fa que hi ha hagut inversions tant en el sector privat, en importants renovacions a establiments turístics i també per part de l'administració pública, en aquest cas l'Ajuntament de Santa Eulària, també s'han fet importants obres de modernització i de millora dels entorns. Això fa que tinguem unes zones turístiques en perfecte estat de revista, millorant-se constantment, i això fa que el turista pues, que ve estigui content de la seva estància, la disfruti, la recomani i repeteixca. Idò, entrem ja en matèria municipal. Joan Miquel Perpinyà, si moltes vols fer gràcies. La primera pregunta. Bona nit, senyor Maria. Jo li volia preguntar, bueno, vostès duen a gala, o vostè en concret, és l'únic alcalde que en els darrers anys ha entregat claus de vivendes, de protecció oficial, i això a vostès en presumeixen, però vostè creu que es pot catalogar una vivenda que costa 270.000 euros com a VPO? Bé, les vivendes que s'han construït en el municipi de Santa Eulària, concretament aquí a Puig d'en Valls, fa un any i pico, dos anys, es van entregar 60 vivendes de protecció oficial. Són vivendes, promocions privades en règim de cooperativa, no són habitatges públics promoguts per Sibavi o pel govern balear, per tant, jo penso que ha estat algo que s'ha pogut fer gràcies a la previsió que va tenir l'Ajuntament en la modificació del planejament de reservar solars per a aquest tipus d'habitatge, i la veritat és que han estat un èxit les 60 primeres que s'han entregat i esperem que es puguin dur endavant les 49 que hi ha previstes, també a Puig d'en Valls, si es resolen els problemes que s'ha creat com a conseqüència d'una llei que jo penso que ha vengut a posar més dubtes que claridat en aquest assumpte. Cars, el preu no el fixa ni l'Ajuntament, el fixa una llei que ve de temps de senyor antic, vull dir, és una llei aprovada, i hi ha uns baremos que fixen el preu màxim d'aquestes vivendes. Per tant, no és una cosa que nosaltres puguem intervenir. Sobre aquesta polèmica que ha hagut referent a la llista, d'inscrits, de la gent que vol optar a una vivenda, també a Punt d'en Valls, aquesta segona fase, el govern balear, bueno, el conseller d'habitatge els ha acusat d'establir una llista paral·lela d'alguna manera per enganar l'administració, si va bé en l'adjudicació. Vostè què té que dir en això? Bé, com deia, una promoció privada en règim de cooperativa, això què vol dir? Que és que compren una vivenda, allí es promocionen ells mateixos la vivenda, diguéssim, se construeixen la seva vivenda, és una cooperativa, diguéssim, de compradors, ells es construeixen la pròpia vivenda. El Consell jo crec que aquí que ha tret els peus del test, perquè en primer lloc mai s'ha preocupat de Santa Eulària. No ha vengut a Santa Eulària a saber el que han fet. Jo li ensenyaria les 60 vivendes que hi ha construïdes molt prop d'aquí i que hi ha
60 propietaris, 60 famílies que viuen feliçment en aquelles vivendes i n'hi ha 49 que s'han d'adjudicar. Les primeres no hi va haver cap problema en la seva adjudicació perquè la llei no establia quins criteris havia de fer. Era una promoció privada i la promotora encarregada de gestionar-ho pues, va triar els cooperativistes. Es van adjudicar i ja hi ha gent visquent. Què ha passat ara? Que quan es, perquè la tramitació du molt de temps, a més han sortit troballes arqueològiques en el solar, han hagut de canviar les normes subsidiàries per fer viable aquestes promocions i tot això ha dut molt de papaleu. Després de l'èxit d'aquestes 60 primeres vendes, la mateixa promotora n'està promoguent unes altres. I la gent venia a l'Ajuntament preguntant com es podia posar en contacte amb la promotora perquè estaven interessats en aquesta promoció. El que nosaltres vàrem dir, i ho vàrem ordenar en els funcionaris de registre d'entrades, que tothom que volgués o que s'interessés per les vivendes, que fes una instància, l'entregàs a l'Ajuntament i nosaltres les remetiríem a la promotora i llavors seria la promotora la que gestionaria en els seus interessats les maneres de fer-ho, etc etc. Però no era una llista d'adjudicació, era una llista d'interessats en aquesta promoció. I ho vàrem fer perquè ho podíem fer, perquè no hi havia cap llei que regulés això. Estic parlant de principis d'enguany, inclús abans. Què va passar? Que en el mes de juny surt una llei que diu que tant les promocions públiques com privades han d'estar inscrits, interessats han d'estar inscrits en Sibavi. Entonces, el que s'ha fet per part de la promotora ha estat anar avisant a tots aquells que es havien interessat tant directament com a través de l'Ajuntament, dir-los que es havien d'inscriure en Sibavi. Però el problema que hi ha hagut és que no tota la gent que s'ha inscrit a Sibavi o que ha demanat inscriure-se surt en la llista de Sibavi, perquè Sibavi ha facilitat una llista a la promotora i amb aquesta llista no hi ha tots els interessats. I aquí s'ha creat aquest desgavell. I estan confonguent i jo li diria al conseller que si li preocupa el tema, que venga a Santa Eulària, l'acompanyaré a visitar les vivendes de protecció oficial, com es fan, perquè a fecha d'ara no n'han construït ninguna, ni pública ni privada, les úniques que s'han fet aquesta legislatura s'han fet al municipi de Santa Eulària, l'acompanyaré a visitar Puig d'en Valls i li ensenyaré solar on es construiran les 49 i que facin el possible per no posar pegues i que es puguen dur endavant aquesta promoció, que jo crec que és molt necessari i és il·lusió de moltes de famílies de poder adquirir una vivenda en aquell entorn. Anem avançant de qüestions, m'agradaria ara preguntar-li jo per Saigo, perquè bé, la darrera volta que va vostè venir aquí, que ja fa un any, va ser a principis d'octubre de l'any passat, encara no s'havia posat en marxa la desaladora de Santa Eulària. Avui dia sí. No sé si té un calendari de dels llocs de Santa Eulària, els pobles, les zones que podran rebre aigua dessalada d'aquesta dessaladora. Bé, ja en aquests moments hi ha una zona del municipi que era on pitjor qualitat de l'aigua hi havia, que és Santa Lletruïs, que ja està rebent aigua dessalada, ja, amb la qual ja compleix tots els paràmetres sanitaris. Ara hi haurà la zona, diguéssim, turístiques d'Escanà, Cala Mestella, La Joia, hasta el Figueral, el que és l'artèria nord, que podran rebre aquesta aigua dessalada, i també Roca Llisa. Ja aquestes infraestructures estan fetes, s'estan passant totes les proves sanitàries i en breu ja disposaran d'aigua dessalada, amb la qual una vegada estiguen en marxa tots aquests sistemes, podem dir que tota l'aigua que subministrin el terme municipal de Santa Eulària a través del servei municipal complirà tots els paràmetres de sanitaris que fan que sigui una aigua de màxima qualitat. Joan Miquel Perpinyà crec que té més qüestions sobre l'aigua. Sí, està molt d'actualitat ara la gestió de l'aigua. Ha hagut un intent d'alguna formació política, com vostè sap, de Santa Eulària, que insta l'Ajuntament a municipalitzar aquest servei. És curiós, perquè allà on governen no ho fan, ho demanen formacions que no són ells, però en fi. Després, la Federació Socialista d'Eivissa acusa l'Ajuntament d'un tema molt seriós, que és que els acusa d'haver fet una renovació encoberta a Aqualia de la gestió de l'aigua a Santa Eulària. I a més els acusa gairebé de cometre una prevaricació.
Bé, ni una cosa ni l'altra. Ni set en coberta, set completament transparent. Servei Municipal d'Aigua es va adjudicar l'any 80 amb un plec de condicions i amb un contracte que establia un període màxim de 50 anys. Aquest pla acabaria en 2030. El que ha fet l'Ajuntament ha set formalitzar una pròrroga ja la última, diríem, hasta el 2025, o sigui, 5 anys abans de la finalització del pla màxim que establia el plec de condicions i la llei que en aquell moment regulava, diguéssim, aquest tipus de concessions. Què ha passat? Pues que senzillament l'Ajuntament ha fet el que havia de fer, formalitzar aquesta pròrroga perquè no tenia altra opció. No tenia altra opció perquè en aquests moments estem municipalitzant totes les xarxes que encara hi ha en mans privades. En aquests moments, el que és la gestió municipal Aqualia no controla totes les xarxes del municipi. Pensem que en aquest procés actualment tenim 10.000 abonats, diguéssim, baix de servei municipal. I s'han d'adquirir encara, quan estigui acabada la municipalització, hi haurà 5.000 abonats més i 70 quilòmetres més de xarxa que gestionar. No es podia treure a concessió un servei que encara no és de titularitat municipal al 100%. No tenim aquests abonats, no tenim aquestes xarxes, amb la qual cosa no ho podíem licitar. I tampoc es podia licitar perquè estàvem en un procés d'incorporar aigua dessalada. Per tant, hi ha raons tècniques que fan inviable una nova concessió o una gestió directa, perquè no tenim personal ni mitjans per gestionar-ho directament, i hem establert una pròrroga de manera que puguem obtenir totes les dades necessàries per fer un plec de condicions el més acurat possible, de manera que es presti el millor servei de la màxima qualitat i l'aigua en el preu més barat. Per tant, per fer això necessitem temps i necessitem moltes dades. I ja estem treballant en aquest procés que jo confio que en 3 anys estiguem en condicions de licitar-ho i per quan acabi la pròrroga, que és 2025, ja estigui adjudicat el nou servei d'aigües, però que abarcarà tot el terme municipal i totes les xarxes. No, en aquests moments pues, hi ha massa incògnites per fer una proposta de plec de condicions perquè no sabríem què demanar als licitadors ni quina oferta haurien de presentar. Però perdoni, perquè el Partit Socialista diu que el contracte està caducat des del 2010 i que vostès estan prorrogant un contracte caducat. Però això és el que diuen ells. Hi ha informes jurídics, informes tècnics, dins l'expedient, 5 informes hi ha, 9, no? Hi ha informe de secretari, informe de l'interventor, de 2 enginyers i d'alguns advocats externs. Per tant, que el que digui el Partit Socialista, bueno, estan totes dret de dir-ho, però no diu la veritat. Repeteix que és un contracte que té una durada màxima de 50 anys i aquesta durada màxima no s'ha caducat, vull dir, no s'ha sobrepassat, per tant, no diu la veritat. És més, a l'Ajuntament de Vila, aquí mateix, aquí al costat, estan les mateixes condicions que nosaltres, o que s'han pogut treure i encara no ho han tret. Jo no sé quina obsessió té la Federació Socialista en Santa Eulari quan el que han fet, no tinc cap dubte que està ben fet, és legal i és el que ens toca fer perquè no tenim altra opció. Alcalde, deixi'm preguntar-li perquè en aquest any també hi ha hagut novetats en temes de mobilitat, sobretot de carreteres, perquè ja han començat les obres de desdoblament de la carretera de Santa Eulària. Entenc que estarà content. Estic molt content que s'hagin començat les obres perquè la veritat és que utilitzem aquesta carretera cada dia, sabem el que passa, sabem que hi ha embossos constantment, ja no només en l'estiu, sinó que són embossos d'estiu i d'hivern, i aquesta és una reforma que per desgràcia s'ha retrasat molt. El Consell Insular, aquest govern, no hi creem, aquesta reforma, l'ha demorat en el màxim, però afortunadament ha començat aquesta obra. Jo confio que s'executi en el pla previst, que eren 18 mesos. Ens queda tot l'any que ve per acabar la seva finalització. Jo el que també els demano al Consell que acabin aquest projecte que estava incluït en l'avantprojecte que es va presentar al seu moment, que és la travessia de Cana Negreta. Els veïns de Cana Negreta els trauran la carretera de dins el barri,
es farà la circunvalació, però hi ha que arreglar aquella carretera, la travessera que ella es té que arreglar i formava part d'aquest projecte, i els demanaria que avançassin en la redacció del projecte i no deixassin abandonats en els vecins de Cana Negreta. Vostè és partidari de desdoblar-la totalment fins al nucli de Santa Eulària? Jo som partidari d'ampliar-la fins al creuament en la carretera Sant Joan. Crec que és necessari... És creument dels caçadors. És el que coneixem com els caçadors. Matem que ara haurem descongestionat un tram, però els embussos siguen de l'altura dels go-karts endarrere. Pensem que és una carretera molt transitada, tota la part nord l'utilitza i ara estarà descongestionada fins a la carretera de Sant Miquel i Santa Lletrudis, però ens queda el tram fins al creuament dels caçadors, que jo crec que hi ha d'anar pensant ja en un desdoblament, perquè tenint en compte el lent que és l'administració i el que costa dur obra pública endavant en aquesta illa, tardarà molts anys. Per tant, és una qüestió que crec que es té d'anar treballant. Joan Miquel Perpinyà, sí. Més qüestions. Un tema d'actualitat, i és cert que no afecta exclusivament a Sant Eulari, però bueno, tenim coneixement d'una proposta que ha fet la plataforma Prou, ells la denominen un pacte de sostenibilitat per a Eivissa i estableixen una sèrie de mesures, en fi, limitadores de centrada de vehicles, de tancament de beach clubs i de discoteques, etcètera. Vostè m'agradaria saber la seva opinió sobre aquest plantejament, comptant amb els nostres espectadors que l'associació CEO d'Eivissa, evidentment, s'ha oposat en termes molt greixuts, diguent que aquestes propostes duen gairebé una economia de garrova, han dit. I avui també Foment del Turisme també ha criticat aquestes propostes. M'agradaria saber la seva opinió, senyor Marí. Jo és que crec que les propostes que surten d'una manera unilateral, sense estar consensuades, sense estar debatudes, estan condenades en el fracàs. A Eivissa tenim problemes, tenim molts de problemes, però crec que s'han d'abordar des de la calma, des del diàleg, i no es pot fer d'una manera unilateral. Jo som una persona que m'agrada dialogar, consensuar, i tant és de Prou com la resta de col·lectius que tinguin preocupacions, entre tots, l'administració pública té que formar part, diguéssim, de la solució, no del problema. Per tant, crec que són qüestions que s'han de debatir, que s'han de tractar, i hi ha altres qüestions que no es tracten amb aquest document que ha elaborat Prou, que jo crec que bé, que és un document que ells hauran elaborat, vaja, el seu punt de vista, però hi ha molts punts de vista també que tenir en compte, i no només és d'una part. Vostè pensa que hi ha que restringir l'entrada de vehicles igual que se farà a Formentera? A veure, els vehicles de lloguer s'hauria de posar a límit, per una qüestió. Estan sent invadits per vehicles de lloguer que no paguen cap tipus d'impost a Eivissa. Són vehicles que estan matriculats fora i venen aquí a fer la temporada, musculats en les carreteres, i llavors se'n van. I no deixen res més que malestar entre residents. Per tant, crec que hi ha coses que s'han de controlar i que s'han de limitar, i no tothom pot venir a fer negoci aquí i endur-se els beneficis i no aportar res a la sostenibilitat i a l'economia de Silla. Si no, venen aquí a fer l'agost i llavors desapareixen. Això crec que hi ha que limitar. Jo crec que Eivissa té un teixit empresarial prou important en el que hi ha que cuidar, hi ha que... Hi ha que animar-lo a que millori constantment, etcètera, però no hi ha que deixar, també hi ha que posar algun tipus de límit a tots aquells que venen aquí a fer la temporada i parteixen i ens deixen tots els problemes. Però són qüestions delicades que, repeteix, hi ha que tractar en calma i hi ha que, entre tots, buscar solucions que segur que ens posaríem d'acord una part i l'altra en qüestions bàsiques per la millora de... ambiental i sostenible d'Eivissa. Ens hem quedat sense temps, com sol passar, però bé, abans que se'n anés de tornar cap a Santa Eulària, jo m'agradaria preguntar-li, perquè vostè fa un any ens va dir que possiblement aquesta seria la seva darrera legislatura a Santa Eulària. No sé si s'ho ha repensat, si vol tornar a optar a l'alcaldia de Santa Eulària, o si té en ment altres reptes polítics. Jo crec que la resposta que vaig de fa un any és la mateixa que puc dar en aquests moments. Estic encara pensant què faré, no depèn d'això exclusivament, és una qüestió que està dalt la taula, ho debatirem en Santa Eulària, en el partit, a nivell entre tots els companys,
i la solució o la resposta, quizà d'aquí uns mesos la puga dir. En aquests moments la desconec, perquè estic centrat i concentrat, i ho dic sempre, en l'alcaldia de Santa Eulària, i estic il·lusionat per fer coses, perquè s'ha acabat l'estiu, no podem fer obres, i ara estem impulsant gran quantitat d'obres, tant a tots els pobles, de 5 pobles del municipi, a les zones turístiques, a les zones rurals, a totes les barriades. Vull dir, és un hivern de molta feina, com en setes anteriors, però això és el que en aquests moments me preocupa. El futur polític no me preocupa gaire, li dic de veres. Però el Partit Popular li ha proposat, per exemple, ser candidat en el Consell d'Eivissa. És un rumor que jo estic sentint cada dia i m'ho comenten, però jo no m'he posat dins el meu cap o dalt el meu cap es barret de candidat de res encara. Jo sé que la legislatura acaba el dia 26 de maig de l'any que ve, que és el dia de les eleccions, i abans, uns mesos abans, m'hauré de definir, i tinc tres opcions: continuar a l'alcaldia, optar a el que molta gent pensa que és en el Consell, o bé deixar la vida política. Vull dir que tot és possible. Però què el fa dubtar entre una cosa, una altra, no continuar en política? És una qüestió personal. Jo, quan tinc el cap a una banda, no el tinc a una altra. Jo en aquests moments el meu cap, les meves preocupacions estan a Santa Eulària. El dia que jo siga candidat a una altra cosa que no siga Santa Eulària, el meu cap estarà dividit. En aquests moments només penso en Santa Eulària. Joan Miquel ja no l'he sabut treure del lloc, no sé si tu sabries, però... No, veig que no en traurem a Gué, que ens sol dir, però és veritat que no se podrà tardar gaire, perquè ven ja altres moviments. El Vicent Torres ja ha dit clarament que se presentarà, la Viviana de Sants, que és la vicepresidenta i la secretària de Podemos també, i el Partit Popular no podrà trigar gaire a definir quin és el seu candidat. Creu que és una qüestió que hauria de decidir-se ja enguany? O si es decideix l'any que ve, encara hi ha temps? És cert el que diu Joan, queda poc temps i cada vegada el temps s'acurça més, però bé, un mes, dos mesos, tres mesos, jo penso que és el temps prudent per despejar l'incògnita. Perfecte. Moltes gràcies, alcalde Vicent Marí, per haver vengut aquesta nit a Nos Bona Nit Pitiüses. I també, Joan Miquel Perpinyà, moltes gràcies per haver-nos acompanyat. A tots vostès els esperant després de la publicitat, amb més convidats aquí per parlar de Santa Eulària i d'altres qüestions d'actualitat.